veig com que està patint una obligació d'emparellar-se amb qui sigui, saps? Ella ho rebutja de totes, totes, i no és més que, des del meu punt de vista, una víctima del sistema. Només se li veu la cosa sanguinària, no? No deixa d'actuar amb defensa pròpia. Però, a més, crec que el que no coneix és l'amor. El mai n'és un mabrà pot ser un clam, també, clar, pot ser una reivindicació de dir, no senyor, em mantindré ferma i no vull. Bé, clar, també en el fons estem amb una amb cosa de monàrquica, no? Amb cosa de reis, també, perquè i les lleis de reis són diferents, no? En l'última escena els vas allunyant cada vegada més, no? Que tradicionalment, diguem, s'apropen i en canvi aquí s'allunyen en direccions diferents. És que ella s'acosta a on ha descobert l'amor, i l'amor l'ha descobert amb Liu. No el descobreix amb Calaf. Calaf, en realitat, és un assetjador. Quan ella li demana on m'has vençut, no? Que té la curiositat d'on m'has vençut, i ella diu, estàs plorant? És clar, allò ho pots portar. Allò és el moment crucial. Ho pots portar cap a la unió dels dos o la separació. I, clar, en aquesta producció s'ha de portar cap a la separació. I finalment descobreixo el que no m'havia donat fins ara. Ho descobreixo a través d'un home, de les paraules d'un home, però m'adono que el que m'he enamorat és de la força d'aquella dona. O sigui, aquella dona, d'on treu la força? Quan demana d'on treu la força? És el moment més dolç de Turandot. Diu, d'on treu la força aquesta dona? I l'altre li diu, de l'amor.